Davant la possibilitat d'una guerra nuclear que acabi amb la societat tal com la coneixem, la maçoneria internacional s'ha apoderat dels diferents governs del món i ha instaurat una dictadura de la informació amb l'objectiu de mantenir una suposada pau mundial. Dins de la ciència, diferents veus cabdals com Richard Dawkins, Jane Goodall, Roger Penrose o Kathleen Caricó hi han donat suport. A conseqüència d'això, la ciència que es faci serà decidida per una elit sectària formada únicament per un petit cercle d'experts. Per si això no fos prou, l'exercici de divulgació científica en qualsevol mena de format queda terminantment prohibit. Qualsevol divulgador científic que comuniqui un missatge no aprovat per l'elit serà detingut immediatament sense possibilitat de judici. Toni, et parlo des del meu Nokia 3310. Crec que m'han putxat la línia del meu mòbil. Escolta, estàs bé? Hauríem de vigilar com ens comuniquem. Irene, sí. He vingut a refugiar-me a l'estudi de la hipòtesi absurda. I he vingut amb un col·lega i estem parlant de com podríem intentar aixecar-nos contra aquesta repressió científica. Ostres, et va bé si parlo amb el Joan i la Maria? Encara que això ens posi en risc, crec que ho hauríem d'emetre perquè tothom ho pugui sentir i així organitzar la lluita. D'acord, a priori haurien d'estar bé aquí. Ens hi trobem, però vigileu que no us segueixin. Amb Toni Bertolet i Irene Seara. La hipòtesi absurda. Vale, Irene. Hem de fer alguna cosa, d'acord? Ara mateix, Toni. crec que de sobte, de la nit al dia, ens hem convertit en perseguits jo em polítics. sento com la resistència de Star Wars ara mateix, aquí com confinats a la Boca Ràdio. T'imaginaves mai que la Jane Goodall es convertiria en Darth Vader? No, és I que seria- se m'ha caigut un mite, eh? Jo espero que m'emportis un altre mite perquè se m'ha caigut molt fort. Quan he sentit el seu nom, els altres, mira. Doncs sí, no em van pateixis igual, que però Jane porto Goodall. un altre mite, també. Em portes un altre mite? Porto un altre mite. Ja sabia, Vale, ho llavors, solucionaries. Saps què passa? Que amb això una mica el que em passa és que a vegades no parlem molt de la ciència i al final acabem parlant els científics dels científics sobre la ciència i és com que no incorporem altres visions i jo crec que si hem d'anar una mica en contra de la ciència hem de sortir d'aquesta secta hem de de sortir de la ciència nostra que secta, estem no? ficats. I llavors he portat aquí a un Qui m'has col·lega, portat? el Marc Lesan. El Marc Lesan és un comunicador, benvingut. Jo també de xixiuejar. Hola, benvinguts. Sí, jo crec que podem fer tot el capítol així. Clar, anava a dir, fins a quin punt això segueix... O sigui, hem de fer el roleplay, diguem-ne. Sí. De com Fem el estem escapant roleplay. de la secta... Jo crec, sí, Benvingut a la quin Resistència, roleplay, Espero que no sí. siguis de l'equip Darth Vader. No. Aquí Encara serà sempre s'ha de l'equip lluitar contra els poderosos. Sempre la lluita com l'humor, no? De dalt... O sigui, de baix cap a dalt. Mai esperaria que els científics ens hauríem convertit en els poderosos, quan som l'última merda. Sí. Bueno, clar, no, hi ha altres poders que s'aprofiten, suposo, no? Dels avenços científics. Però Tu després, en clar, quina categoria estàs dintre de l'última merda? però vull dir, dins de la categoria de la ciència no hi soc. Jo soc de la categoria de la merda... Clar, com et prou bé. categoritzes? Com et categoritzes? Bueno, merda entès com a classe obrera. Perfecte. Estem tots. Allà, i coneixement científic també, doncs allà, a la base. Després Vale. cantem bé la xau, tots. Molt bé. Vale, per tant, classe obrera, per tant, estem acostumats, no? Ja a la lluita una mica. Vale. Està cabrejats per tot. Que suposo que és un Sí. sentiment que els científics també compreneu, no? El cabreig i la incomprensió per part de qui mana. No, i a més, l'humor va molt bé per gestionar el cabreig, perquè és una manera de cabrejar-se, però que la gent es pensa que ets divertit quan et cabreges. Sí. Bueno, ets divertit. El sarcasme m'ha ajudat molt a la meva vida, personalment. Pues utilitzem una mica de sarcasme avui, Toni, Sí. per parlar. Sí, i jo crec que la societat científica una mica en general, jo crec que estarà una mica cabrejada amb el que està passant. O sigui, amb el fet de que ara hi hagi de sobte una elit, no? I perquè la ciència, en realitat, o sigui... Sí, però és com un... Quan no Vale. estàs, saps? Let it go. Espera, com es diu la cançó? Let it Only go. Let know it your go. lover when you let it go. Saps com? Ara que se'n va, ara Let sí que her go, volem let her go, la let ciència. her go, de Amic. Passenger, Let her go. Hòstia, Ostres, back sí. to 2010, Sí. No? Sí, no? Ara que l'hem perduda, no? Sí, ara que hem perdut... Ara m'interessa. Bueno, una mica, avui el que volem fer una mica és intentar, d'acord, doncs, desmuntar una mica la idea de la ciència com una elit, o almenys intentar entendre per què d'on es planeix O aquesta per què idea. surt, sí, per què surt, o per què és una elit, o per què no I com podem tothom lluitar té contra accés. això, no? Com podem, doncs, revoltar-nos contra l'elit científica, si és que existeix, que jo crec que no, però bueno.
Llavors, per això he portat doncs, una persona completament... L'elit de l'elit. Sí, no. Una elit, perquè hi ha unes elits catalanes que ho flipes, O sigui, Marc Lesan. Quines? No, dic en plan, com a sarcasme també de nou. A més, és suec, ho saps que és suec? Sí, no, soc pràcticament suec d'aparença i de parla. Podem dir que, sí, no ets científic, però no, és que ara no sé si la liaré dient-ho. Com? Que t'assembles al Jimmy Neutron. Perquè parla pel front, no? Pel front. No, pel cabell, Hosti, sí que el tinc una miqueta en punta. No, però clar, és que és això. Venim d'una cadena de creadors de contingut, que és també com ha sorgit aquesta hipòtesi absurda. Sí, després ens expliqueu. I clar, i vull dir, es pot constatar que en termes de, almenys de llengua catalana, de creació de contingut, no hi ha ni elit ni res. Som tots... Bueno, hi ha una persona... Hi ha potser una o dues persones que sí que estan a les elits i que gaudeixen de privilegis, però... El Toni no és, Amb 2 representants, no? Però generalment aquí nosaltres seguim sent la merda que digues tu. Però llavors com podem... Bueno, no sé. Jo, la primera pregunta és... De sobte ara sembla que la ciència està en mans d'unes persones, no? I que totes les decisions científiques, que això realment és una cosa heavy, estaran en mans d'unes poques persones, una secta, no? Vosaltres creieu que això a la gent li importarà una mica? O sigui, és com si hi hagués hagut un cop d'estat una mica i la gent, bueno, doncs la vida seguirà igual. Sí. També et dic, dins dels cops d'estat, el cop d'estat a lo que és l'estament de la ciència, és veritat que malauradament no hauria de ser així, però clar, seria el que més desapercebut passés, perquè és com... Jo anava a dir, no sé si es notarà tant la diferència. Exacte. Bueno, això no ho diguis molt fort, que m'enfadaré amb tu, Irene. Vale, no. No, clar, perquè després imagina que comencen a canviar com principis, no? Podríem fer això, clar, o sigui, en aquesta hipòtesi... La gravetat va cap a dalt, no? No, sí, de sobte la gravetat està sent causada per una força que no sabíem. Hem descobert que és Déu i està visquent però això seria... És que potser serà més divertit i tot, la ciència. Però clar, no ho sabrem, perquè ho decidiran ells, però no ho comunicaran, no? Bueno, aviam, clar, si ho decideixen, suposo que també és si tenen aquest monopoli, no? Aquest cop d'estat a la ciència també inclou un monopoli, no? En la manera de comunicar-ho, no? De tenir la doctrina per les classes de naturals, no? Per la universitat, per tot. La doctrina de les classes de naturals... Això sí que pot afectar molt, Com què és el poder si no tens missatges, si no el comuniques, no? Si no tens classes de naturals, també. Exacte, no? Llavors, o sigui, tenim una miqueta de consens, no? De que potser la societat no s'enterarà molt, no? A priori, o què? Sí, no. Jo crec que la ciència és algo com que a la gent li queda lluny o com no és el meu, no? Jo no sóc de ciències, llavors és com que tot es deixa en mans ja dels científics, com que confiem que ells, si cal, salvaran el món o ja faran el que hagin de fer. Falta com un pont, no? Potser. Sí, bueno, això. Aquí també és molt important el tema de la divulgació científica, de la gent que apropa els conceptes a la gent de peu i també, clar, la putada és que ara estava pensant, els missatges que sí que són importants on la comunitat científica doni un missatge clar, jo crec que també estan sent taclejats de tackle, no sé com dir-ho en català correcte, però estan sent derribats no, pels mitjans de comunicació convencionals, amb el cap, òbviament, el missatge del canvi climàtic. Clar, imagina't, no? Per exemple, imagina't que ara, d'acord, parlaré una mica frivolament, però bueno, amb la dana que va passar això, d'acord? Imagineu, no?, que de sobte només tenim un missatge oficial que no és que la ciència no pot comunicar el que està passant, o sigui que els científics, no?, que són els que saben què està passant aquí, per què està passant això, no?, de sobte no poden comunicar-ho i de sobte doncs, els mitjans de comunicació o aquesta elit random, no?, decideix quina explicació dona això i qui culpa, entre cometes, no? Jo reitero que no notaríem la diferència. No, és broma. No, bueno, i també has escollit una bona elit, perquè aquí, o sigui, és això, Richard Dawkins, Jane Goodall, més o menys podrien dir-te, mira, hi ha hagut una ciclogènesi aquesta violenta de l'hòstia, s'ha format una tempesta i ha caigut tota l'aigua d'un any en qüestió d'hores i aquesta és l'explicació. Però si l'elit aquesta són 2 militars i un pavo que es dedicava a fer cançons per entrar a Eurovision, aleshores, clar, la doctrina és molt més xunga, no és tan científica i és més excusa, saps el que vull dir? Potser transmeten les conspiracions de que això és que és ho ha creat el govern. La tempesta l'ha creat el govern. És que si es muntés una elit científica, clar, la possibilitat és que no fos Jane Goodall, potser seria Iker Jiménez. És que jo, per què no és Iker Jiménez? És que perquè havia de ser Jane Goodall. Bueno, però potser es tornen dolents, mai se sap. Clar, justament és la gràcia, no? És una mica, vale, al final estem apuntant aquí una mena de tecnocràcia, no? Una oligarquia, no? I si Jane Goodall diu, m'he cansat dels micos, ara vull acariciar aliens. Una merda així. O m'he cansat dels micos, vull matar-los, saps? Jo què sé. Ala, però podeu deixar de traumatitzar. Bueno, no és això una hipòtesi absurda? Clar, exacte. A veure, podria parlar de Roger Penrose, però si reforats negres per una cosa o una altra, ningú li importa això. Però clar, o sigui, vens aquí i al final hi ha hagut un gir, no?, de
la De ciència... 360 graus, no? És broma. 180, de 360. No ho heu pillat? Ah, 360 Perquè no és ha igual, canviat no? res. És que no Joder, pilleu les meves... Irene, avui... Nothing ever happened. Està avui amb un discurs, la Irene. Avui, aquest meme vas tirar tu l'altre dia, que de mai passa res, no? Mai passa res. El mateix amb el canvi, no? Amb la doctrina de la ciència. No canvia res. No Res us passa preocupeu, mai. no canvia res. Va, Va, Toni, t'he tallat. T'està desmuntant el No, programa, eh? Sí, clar, digues, parla. No, però ja m'està bé, o sigui, ja m'està bé al final. Avui la idea és que vull contraposar aquestes idees, ¿vale? Sí. O sigui, al final tenim, no? Que qui decideix, no? El que s'investiga i el que deixa d'investigar són unes quantes persones, no? I això no s'obre a una certa democratització, no? De doncs, qui pot decidir què fa la ciència, com la societat ataca. Sí, per exemple, com a societat jo crec que tenim una certa capacitat de decisió de què s'investiga i què no. Sí. O creieu que no? No ho sé, pregunto. Com a societat tenim la decisió en quin sentit? En posar sobre la taula quina és la problemàtica, cap on s'han de destinar els recursos... Clar, Sí, jo crec que és Home, més una qüestió d'interès i de mercat. Llavors sí que si fem com pressió, no? Jo què sé, ara Sí, el feminisme està de moda i aprofitem i llavors, doncs mira, es pot investigar coses més perquè donen més diners. Però clar, el mercat, fins quin punt nosaltres controlem el mercat o el mercat ens Clar, és que controla? anava a dir també, o sigui... Si ja els avenços científics també van regits per la lògica de mercat, que aquí també entres en un debat també etern, perquè també pots incloure... Que vam les parlar... farmacèutiques i tot això. Que vam parlar fa 3 capítols, per tant, refresqueu el Pobre capítol número 7. capitalisme, Potser té algú. No, però té raó, segueix. No, això, clar, o sigui, des de la societat com pots posar el focus allà, a menys que sigui això, o una catàstrofe on diguis això es podia haver evitat per X raons i hi havia aquestes dades de centres hidrogràfics o de centres Sí. que de científics que estaven allà calculant i dient, segons els models, això passa i ningú els ha fet cas, Exacte. o a menys que siguin això malalties que guanyin, no sé, malalties estranyes que guanyin ressò en certa comunitat, amb el cap lo de la ILP per la L, que es va formar un clam des de la gent perquè és com, mira, aquesta gent està fotuda, no sé, excepte això, no sé si la Sí, societat o té el Covid molta... mateix, no? O sigui, Bueno, clar. les vacunes, lo ràpid que van anar i de cop tothom va El començar Covid va anar molt ràpid. Per què? Perquè va fotre tot el sistema capitalista i tot el moviment de béns i de mercat. Si no... Que no estem contaminant! Això s'ha de parar. Vale, això... Potser no sé si és molt conspiranoic dir això, en plan de que No és si conspiranoic. no hubieran ido tan ràpid. Estic com un cunyat tota l'estona. però No, o sigui, són temes superinteressants i estic molt d'acord en què no tenim molt clar, no, com a societat, no, quina capacitat de decisió tenim en el que es fa la ciència, no? I és una merda, perquè molts són els nostres diners públics. Ara hi ha els més impostos que van cap propostes aquí. de ciència ciutadana, no? Que la idea és que Exacte. els ciutadans... Exacte. També és veritat que es tergiversa una mica i en la ciència ciutadana és una mica com molt... Ai, m'ajuden a prendre dades, Exacte. no? Més que implicar-los en el procés de decisió de cap on tira la nostra línia de recerca. Perquè al final, doncs, jo crec que també els ciutadans tenen a dir. No ho sé, Marlesan, si tu També et tens dic- alguna a dir. També et dic que, clar, per això jo no sóc científic, jo he estudiat realització audiovisual i sé fer vídeos, per tant, potser... Això és el més útil avui en dia. Clar, bueno, potser útil per segons quines coses, però no potser sóc útil per fer reels amb el CapCut, però no sóc útil per mirar a trobar la cura al càncer. Mira, el podem contractar perquè ens faci reels. Sí, Una cosa, ojo, Marlesan, Anem a fer és la que simbiosi, puc dir no? una cosa, és que hem descobert que el Marc Lesan no és científic, però va cap a la ciència una mica. Bueno, no estàs en el millor moment, per anar a la ciència. Ara. Com per anar a la ciència? Però perquè ara ja estan a mans d'una elit, no pots? No, clar, ara no. Però abans, Sí, ara no pot ser. tenia un petit interès, és allò, veia vídeos del Vsauce, típics vídeos del Vsauce que són com Sí, aquí està loco. curiositats, no sé, típics shorts que et surten de puzzles o de reaccions químiques, Ai. però clar, després, òbviament, van xapar YouTube, no? I tots els vídeos de ciència, doncs, Ens cau el set. sí, clar, no. O sigui, els van xapar sencers, els vídeos. Clar, però Ja jo estava vaig al prohibit. revés, Jo crec que vinc del món de la ciència i si vols em passo el teu món i fem com un... Fem un intercanvi. Fem no? un Tu que vens intercanvi d'allà, tu vens de després. tornada. N'estàs... El Toni sí que És era. com el meme aquell de la muntanya russa on jo vaig cap avall i estic superfeliç i tu tornes sent un esquelet. Des de dalt. Jo estic cap avall, També et diré. Tu estàs molt d'esqueleto. Vale, bueno, han sortit temes molt guais, vale? Crec que després tornarem una mica a ells, vale? Però tenim un company aquí que vol fer un manifest, una companya que vol fer un manifest de que potser com a societat ens hem de començar a entrar una mica més a la moure. ciència, igual que de moltes altres coses, d'art i tal, perquè realment la ciència doncs, és cultura. Hola, què tal estàs? Soc superfan de la ciència. Soc superfan de la ciència. M'he llegit totes les muy interesantes des de la meva infància. Em sé
totes les ciències. Astrofísica, climatologia, espeleologia, geobotànica, lingüística computacional, càlcul diferencial, enginyeria proteòmica... Mira, si vols et puc imitar l'Einstein traient la llengua. Jo he nascut per a dedicar-me a la ciència. Hi ha dues coses infinites, l'univers i l'estupidesa de l'espècie humana. Només sé que no sé res. Mira, em sé tots els decimals de pi. 3,14, 15, 92, 65, 35, 89, 79, 32, 38... S'ha de fer la ciència, perquè la ciència és cultura, amics. La ciència és cultura. El meu pare es pensa que estic boja, però em treuen la ciència i... Ai, em moro. Adeu! Bueno, algú sap com es deia aquest noi? Adolfa la golfa. I això és cert. Sí? És el seu Una nom de cosa, drac. podem comentar que aquest noi va anar a first dates. Jo l'hagués abraçat. Perquè no li va anar bé, no sé per què, si els científics lliguen molt. Que sí, Toni? Me passa. Sí. Sí, vam parlar d'amor. Sí, l'últim capítol va Sí. ser l'amor i va... Et vas perdre. Em van Marc Lessa? perdre. No. Sí, em vas perdre. Però sí que és veritat que ara que poseu la contraposició aquesta, sí que és veritat que se'ns acaben els arguments aquí. O sigui, la ciència és clarament més cultura, o hauria de ser més cultura que la televisió. La televisió és cultura popular. La ciència hauria de Sí. ser cultura... Jo crec que de la també hauria de societat. ser cultura popular, la ciència, mira el que et dic. Clar, sí. Però la gent tampoc no pot relatejar, no pot estar més en el lloc potser de, jo què sé, Einstein, no? Sí. Bueno, però és que jo crec que el problema és que la cultura popular d'on forma part la ciència està, com es diu, esbiaixada per una idea que no és. Quina idea? Pues això, Desenvolupa, Einstein, desenvolupa, justifica la teva resposta. Exacte, com has de ser això la ciència? Has dit, mira, és bueno, estereotipada. tu la ves el imatge. Toni despentinat amb els cabells blancs. No, calvo. Toni, ànims. No, clar, però... Tu sí que ets una mica la idea de ciència, no? Jo tinc pinta de que podria ser científic. Sí, eh? sí, sí. Tinc pinta que podria caure en l'estereotip. Jo Però, tinc però és veritat que pinta- més... Eh? Jo tinc pinta. No ho sé. Vull dir, podria ser-ho. No, Com? Clar, no, és que perquè pregunta ella trampa, està... Irene, pregunta Clar, és trampa. Perquè ella està deconstruït científicament. Però jo què sé, parlo, jo què sé, no es fa molt fàstic. Estic deconstruït científicament, m'estic caient com molècules, no? O sigui, és com si estigués ara plantant-nos a picat, no?, amb els dits i m'estic deconstruint. No me siento bien, senyor Einstein. És com el... Bueno, és igual. Seria pel·lícules de Disney. Però sí que és veritat que, clar, o sigui, tu... Clar, entenc el que vols dir, no? Que no Sí. coneixem tantes coses o tants factos científics. És que hi ha coses però, que fa mal, alhora, referències de televisió, com que és més accessible, Clar. tenim més a la sopa, doncs podem dir mil. Big Bang Theory. Clar, sí. Clar, però- No, i després el que coneixem és Big Bang Theory. És veritat, clar, això us té molta ràbia als científics. Em fa molta ràbia. Sí, però és que el Toni s'assembla al Sheldon, també. Joder. És que és veritat que ets molt... Avui, Irene... Tinc un... El meu pare té una pilota antiestres del Sheldon que és igual que tu, em sap greu. Però total, què anava a dir? Clar, aleshores, el que entenc que voleu arribar és... El que entenc que voleu arribar Jo no és... sé qui vull dir que no em feu Vale. bullying. Tranqui, Toni, no vull ferir més els sentiments. Més que una reflexió, tinc una pregunta, que és... Suposo que el que voleu dir és quina manera fem per arribar a la gent amb la ciència, no? Sí. Que també. creem influencers que de sota diguin missatges allà, que et colin amb un meme un missatge científic. Com ho fem, això? Bueno, jo què sé, és això, jo em trobo... Estem parlant de propostes de solució. Sí, no ho sé. Ah. A nivell usuari jo em trobo això, els típics vídeos que me'n passo del Vsauce, del Nile Red, de Són reaccions puta, químiques de l'hòstia, que és com, això passa perquè... estereotips, sí, Sí. sí. Però, bueno, jo què sé, això me'n passo mon drapo i al final acabo amb un coneixement i no sé per què, però bueno, sé que el fòsfor, si fas res, es crema i pega foc i fa una reacció de l'hòstia. No ho Clar, sé. era el flash abans, o no, era el magnesi el flash. O era el magnesi, no ho sé. Sí. Mira, sap més de química que Però jo. vull dir. merda. jo només tinc una teoria, Toni, i amb això acabem la teva com... La meva què? La teva... Com es diu quan... Ah, que el la teva matxaque, rant. el matxaque. Sí, El sí. bif va bé. Però vale. quan... Bueno, Va sí. d'ella. Que tots els físics són blancs. O sigui, són blancs, no blancs de pàl·lids. pell, són pàl·lids. Però és que sempre, Són blancs, menys fan la xistes Gemma. molt És que sí. de Jaimito, només. No? Vale, ja està. Llavors, sí que és veritat, jo trobo que fa mal, però és que a més també, o sigui, per la idea de com dels homes, de com són els científics tenim sentit de l'humor. Bueno, jo ja no sóc científica, Tu te n'has sortit. Tu consideraries que teniu sentit de l'humor, els científics? O sigui, No. la imatge que es dona la imatge que es dona a Big Bang Theory, del 0 al 10, com de real és en el sentit de l'humor? Fatal. N'hi ha. Alguns n'hi ha que són així, sí. Sí, n'hi ha però, que són així. Però és veritat que no és ni molt menys la majoria de gent. Però és veritat que són els més típics. Són els més com que destaquen més, no? Perquè és igual que me l'imaginava. Sí, Però jo entenc no, també la que majoria de la gent és televisió
tira d'estereotips, no?, per fer gràcia. Però no fa gràcia, podem dir. Jo, de fet, mira, una pregunta. Coneixeu algun científic així viu, algun científic que conegueu que estigui viu? Home, jo et diré que ma mare, no ho sé. Toni Bertolez. No, Sí, clar, és No està viu, que està pàl·lid. està pàl·lid, està blanc. Clar, hòstia, m'has pillat aquí. Clar, no hi ha d'aquests que siguin com mediàtics, no? Almenys els que teu... famós. Saps qui està intentant fer una mica per contrarrestar-ho, això? Que crec que està molt bé, és interessant, el David Broncano amb la Sí, molt Existència i bé. la Això Revuelta. està molt guai. Que Sí. convida a gent divulgadora científica molt outsider que després resulta que té discurs. T'anava a dir... Sí, però no té discurs. Saps un tio que és físic i que segur que et cau molt bé? El Libertad lo que surja? Home, és físic? És físic, és físic. Hòstia, i quan pensa provar la paràbola amb la gravetat i llançar-se del baix d'un balcó, el tio aquest? Ai, que no ens agrada, Vale, jo amb això No. volia introduir-vos una pregunta. Llibertari. No, en res. És... creieu que hi ha un desconeixement de lletres versus ciències? O sigui, l'altre dia hi havia un tuit del Rubén que deia per què està perfectament acceptat ser un complet analfabet científic sota l'excusa de ser de lletres i per què la cultura general només abarca àmbits d'humanitats de forma quasi exclusiva, deixant totalment de banda les ciències? Tuit sensacionalista, Rubén, però... Sí, perquè al Trivial Pursuit hi ha un quesito de ciències. Aleshores, ja puc Llavors és comprovar, ja ja està comprovat, ja està, hem solventat aquesta descompensació. No, però és veritat, clar, o sigui, sempre la cultura general es basa en geografia, no? Es basa en literatura, és com el coneixement universal aquest que com més llibres llegeixes, més lleig, Sí, més intel·lectual, no? Una mica. Però clar, sí, o sigui, també hi ha un coneixement primordial i vull dir, no diré que és més útil pel futur de la humanitat, perquè també cal saber d'història per comprendre el context polític i tal, ja soc molt de l'acord de política, però també has de saber jo què sé, has de saber més o menys per què està passant l'escalfament global, cap on porta tot això, no sé. Bueno, és que al final té un impacte polític, directament. O sigui, el meu profe d'estadística, que tenia 6 carreres, diu que havia fet, a part d'estadística, matemàtiques i tot, havia fet filologia hispànica i també deia, ui, no t'has llegit el Quijote. Bueno, vale, potser el Quijote s'ha llegit. Però clar, deia després, però després no sabien l'equació d'una recta, quan és basiquíssim l'equació d'una recta. Bueno, l'equació d'una recta era la que era algo x, no? No, això és perpendicular. No, x més I és igual a mx més... Bueno, les lletres les pot ser. Sí. És que no, segur que la vaig fer a primer o segon de batxi. Estàs una mica... Et falta... No, et falta recta, et falta recta. Et falta recta, sí. Estàs una mica curvat. A veure, també què vols que et digui? Parabòlic. També, clar, la parabòlica és una altra. La parabòlica era el quadrat. Per això estàs parabòlic, sí, molt bé. És que no pilles al final sí que teniu sentit de l'humor científic. Sí, el que passa que només l'entenen els científics. Bueno, i el Toni, que no riu mai. Això passa. Bueno, Irene, no entraré al funk. No es pica. Sí, però el que em refereixo és això, vull dir que... És el seu podcast i ja està cuidíssim. Digue-li qüestió d'una recta. No, és que s'està fent altres coses. No passa res, ja estem... Estem ajudant. M'he animat. Jo encantadíssim. Tu pots. Jo estic molt bé. Pren l'equació de la recta i tira recta. Digues, Irene, volies dir alguna cosa? No, això, que... Digue-li equació de la recta, digue-li, no sé, conceptes de ciència bàsics, no, saps? No, però per comprendre el món on vius. No? És a dir, perquè és perquè no te la colin. Jo recordo, és que se'm va quedar gravat, bueno, primer se'm quedava gravat tots els cops que la professora de naturals, encara que de vegades estava una miqueta dormits, però se'm quedava gravat tots els cops que la professora de naturals ens posava els experiments del què i com i sortia allà explicant, no, als presentadors del què i com, no, aquesta és la reacció que passa perquè això i això passa per tal raó i això ho podem trobar a la natura i aquest element amb aquest fa una reacció i per això explica jo que sé, l'efecte hivernacle, una merda així, i em vaig quedar sobretot amb el dia que ens va explicar lo de la corrent oceànica, que va dir, en plan, quan hi hagi el desgel, dirà, aquest corrent farà i esperarà, i clar, l'escalfament global després provocarà una glaciació perquè això... Què és el que passa el dia de mañana, a la pel·lícula? Està basada en aquest corrent. I és el que diuen que ara s'està començant a aturar, el corrent Però aquest. un moment, quina profe de ciències naturals més avançada, que això ho vaig fer jo a la carrera i no em vaig entrar fins a carrera. Doncs mira, no sé. Ciències del mar. Ella era molt aplicada a això. Després te'l trobaves al barri i estava fumant uns trocolos que flipes. Bueno, és que... Clar, Com creus que és la ciència? Bueno, estimes la natura i també la consumeixes. Clar, home, has de ser un amb la natura. Sí que ets divertit, Marta Còcera. Treballa d'això. Si no estàs veient una abraçada. Ja que ha estat el tema. No, una rebassada no. No. L'estimem. És una cosa molt diferent, una rebassada. Ja que entrem del tema,
Creieu que ensenyem bé les mates? Ai, les mates, les ciències en general, i les mates en concret? Les mates són les que es guanyen la fama, no? De feixugues i de complicades. No, és que normalment a mi em passa, no? Que jo quan intento lligar, per exemple, no? O conèixer gent, no dic, jo soc científic. I a vegades hi ha una mica com de reticència. Sí, de rebuig. Jo també haig de dir. Vols veure una equació de la recta? No? Aquesta aniria molt bé. Si vols em pots posar recte. Com passa de paràbola blanca cap avall en paràbola cap a blanca cap amunt. Perdó, veus? Per això li passa al Toni. No passa res, Toni, després. Un dia parlarem de lligar. No sóc una paràbola, però estic ben quadrat, no? No, aviam. Veus? Que no ho ensenyem bé. Les mates no s'ensenyen bé. Que els meus pares són profes de mates, compte. I tu creus que ensenyem bé? O sigui, ells tenen... No, sí. Veus que ells tornen amb la sensació de dir, en plan, joder, la meva vocació serveix i aquests nens diuen això em serà Bueno, és útil? que no són nens, ja són com gent que estudia a la universitat, però sí. Ah, coi. Bueno, potser sí que són nens. Però... Clar. O sigui, clar, ja és una vocació diferent. O sigui, jo sí que trobo, en el seu cas no, però que sí que són com molt elitistes, o sigui, que es centren només com en aquells que ja tenen interès o que se'ls dona bé. És com jo crec que un bon profe ha d'aconseguir atrapar, no atrapar, que atrapar sona lleig, tipus engrescar, a que tothom vegi atrapar, la gràcia. Hem de ficar fornetes amb caramels. Què vols dir amb això? Com aplicar-ho a la vida... Sí, que vegin quin és els seus... A sentits comuns, no? El sentit de... Haig de dir que també, jo el que em va passar... O sigui, per exemple, les mates justament és una cosa que té com base. Si et vas perdent base, et cau a la piràmide. Sí. Perquè... Sí, és veritat. Sí, necessites per poder fer, jo què sé, falta derivades. base. Falta base. Sí, no hi ha rectes. Sí, no, vull dir, clar, no sé, és veritat que potser arriben menys conceptes, no sé si és perquè també és més complicat d'explicar i també necessites més això, construir una base de coneixements per aleshores arribar a explicar altres conceptes, o també perquè potser hi ha molts conceptes que tampoc són tan aplicables a la vida comuna, però jo què sé, és veritat que també es diu molt això, no? És que les equacions de segon grau o el teorema de Gauss no em serviran a la vida real per fer la meva feina. Per tant, és veritat que si vols ser tan demagog també podries dir el mateix de llegir-te el Quijote, però bueno, és coneixement i al final això te comporta a saber com funcionen altres coses. És veritat que també sí que és veritat que jo he aplicat com a molt la regla de 3 i potser alguna equació de primer grau per segons quins dubtes que he tingut de moment, però que és això que, jo què sé, en aquest sentit, les mates és un cas particular. Jo crec que la ciència també ajuda a explicar, sobretot això, l'entorn on vivim i el per què també hem de tenir segons quins comportaments, també prendre consciència de l'ecosistema on vivim, de què passa amb les coses, jo què sé, vull dir, amb tot, amb els aliments, amb els animals, no sé, amb el mar, amb el vent, amb tot, no sé, és molt bàsic per mi. Les glaciacions. I alhora sabem molt poc, és veritat. Jo crec que una mica el que ens ajuda a la ciència sobretot és a tenir un esperit crític, no? Una mica, també, o sigui... Sí, com aquesta capacitat també, o de plantejar-te un problema i poder, no sé... Els nens que estaven atents a classe de ciències potser eren, no? Després... Sí, o sigui... Es podria dir que eren o tres tipus, o els més polititzats, o els més friquis, o els més fumats. Jo diria que compleixo 2 dels 3, perquè no fumo porros. El meu cosí... Jo només friqui. El meu cosí jo diria que compleix 2 dels 3 perquè li agradaven molt els dinosaures i fuma uns torcolors de manera increïble. Ai, la gent que li agraden els dinosaures, sisplau, distància mínima de metre i mig. Distància? No, però els dinosaures... Perquè no els agrada la paleontologia. Així que la boca t'agrada el tiranosaurus rex, per què? Perquè és un Godzilla que va que són posturetis, no?, de la paleontologia. No, perquè llavors jo els hi començo a explicar fòssils i mira que s'avorreixen, Això de dir que a algú li agraden els dinosaures i dir tu no has anat a escombrar una petjada de fòssil al Pallars Jussà és com anar a una persona que porta una samarreta dels Ramones i dir-li dime 3 canciones de los Ramones. Per mi, Exacte. No ho sé. Total. Però vaja, no ho sé. Però tu has quedat una mica elitista aquí, tu, eh? Sí, jo sóc elitista totalment amb elitista dels dinosaures. Amb els dinosaures. Sí, això va molt bé per la bio. És que evidentment no m'agraden, aquells grans són avorridíssims. I per altra banda... Sí, no és de la ciència, no? Però de l'espeleologia i de la paleontologia en concret, sí. Bueno, l'espeleologia, no, és que més cansa l'esquena, perquè no et pots aixecar. Si ets una persona alta, no facis espeleologia. Va ser horrible l'experiència. Sí, no, sóc anti-persones que els agraden els dinos. I vaig estar fent la dinos, el Cosmocoix. Sí, ja ho sé. Ja tenia molts amics que els agraden els dinos. I a més no fomenta l'esperit crític que tu deies, saps? És veritat que clar, no tens manera de... Bueno,
Sí, una mica sí, no? Bueno, Trobo. sí. Bueno, no ho sé. Canvia però- tot. És molt difícil classificar això. Bueno, parlant d'esperit crític, vale? Crec que hem d'afinar-lo una mica perquè sembla que aquesta elit científica ha sentit que ens estem queixant, no? De que és molt elit i que estem proposant unes solucions per tal que la ciència sigui més oberta al món. A veure què diuen. Us esteu posant molt primirats amb això que la ciència sigui una elit. Per això hem dissenyat uns cursos on pots aprendre ciència i convertir-te en un de nosaltres. Li direm universitat. Bé, tothom que pugui permetre's el preu dels cursos. Després dedica 10 hores diàries a estudiar per aprovar els cursos, perquè segur que no et cal treballar per pagar-t'ho. Quan superis aquests cursos, podràs fer un altre curs més car. Li direm màster. I després podràs intentar ser científic, però no pensis que et pagarem gaire per fer-ho. Un cop ho superis, si t'acceptem, podràs treballar en els temes que decidim nosaltres, que parlarem en trobades a les quals només podrem assistir nosaltres. Li direm congressos. Anys després, quan estiguis prou dins, podràs també decidir quins temes ha d'investigar la ciència, però només si nosaltres decidim pagar-te prou per a fer-ho. Li direm projectes d'investigació. Ja veus, tothom pot esdevenir científic. És molt fàcil. Vale, doncs sembla que els col·legues maçons internacionals, no sé quantos, la Jane Goodall, la teva estimada Jane Goodall, Sí. Ja no han muntat uns mecanismes, no?, de manera que tothom pugui accedir, no?, entre cometes, a la ciència, no? I crec que sona una mica el mateix que ja existeix, no? Sí, podem dir com... Jo crec que És el mateix que ja passava. Acaben de solucionar el tema de les elits científiques tornant a reinstaurar les actuals, no? Elits científiques és això? Exacte, no? Justament aquest era el tema, no? Aquí la paròdia fa un dels 60 i tot... Qui haurà escrit aquesta paròdia? Sí que hi havia Jo només vull dir que aquest és el motiu per al qual jo m'estic anant de la ciència. Sí, Per què? Marc, Per què? Digues. benvingut. Bàsicament estàs Digues, deixant la uni. digues. No sé, jo crec... Vale, mira, te'n recordes de les classes de ciències naturals? Jo ja sabia que no m'agradava ciència a les classes de ciències naturals, perquè, no sé, no m'agradaven. Era Però per què no la pitjor t'agradava? tarda. Potser era la profe, no ho sé. És com, sobretot la biologia, penso, que abstracte tot. O sigui, com ho pots saber, això? No té cap sentit, no té lògica, no... Precisament Em si crea- una cosa no, té la ciència, és la lògica que li faltaven, per exemple, a les meves classes de religió, perquè jo vaig tenir la mala fortuna d'anar a un centre concertat i clar, jo crec que això també... Depèn de com, això també et fa creure més en la ciència, paradògicament. Veus? Jo vaig anar a un públic. Potser aquí vaig anar a un públic... No es val... sé. Com era? Only know you love her when you let it go? Sí, exacte. Clar, potser valores més el fet que t'expliquin per què s'estan aturant els corrents marins i això provocarà a la llarga, després de l'escalfament global, una glaciació, quan t'expliquen que aparentment Jesús va convertir l'aigua en vi i jo què sé... Sí, però i la història del colom és el millor que la va Un fecundar. corrent de vi. Una cosa. Bueno, no. jo només dic que ahir hi havia un senyor del PP defensant la veritat de la creació davant del relat de l'evolució al puto Senat a l'any 2024 de l'any Nostre Senyor Jesucrist, que no sé ni si va existir. Portat pel PP, Sí, que era un comunista. Fortíssim. Jesucrist. Comunista. Va repartir els pans i els peixos i ni tan sols va cobrar. Aviam. Toni, Tornant. Cita de l'episodi. Jesús era comunista. Ens estem anant. La pau sigui amb vosaltres. Aviam, dels elits. Sí, però perdona, No, m'has està tallat bé. quan estava parlant de les classes de naturals, Ai, sí, perdó. O sigui, les classes naturals. O sigui, bueno, no sé. Shut the fuck up, no és broma. Vale, no, Però- vaig tallar aquí, d'acord. Tall, no sé. Toni! Irene, vale, llavors la pregunta és, vosaltres creieu que l'acadèmia, no? La universitat és una cosa elitista o no? Sí, Home, una mica sí, no? Una mica sí, no? ho és molt, o sigui, jo Per m'he què? sentit fora de lloc, també et diré. Sí, trobo... Però per què? Sí. Creus que és pels professors que s'han sentit que són com molt... Que decides és qui who belongs here, no? Qui pertany aquí, qui trobo no. que és molt O perquè vocacional, la universitat s'ha de pagar per entrar-hi, per exemple, o per què? Aviam, és elitista, jo crec que per definició, suposo, des del moment en què poses com a norma que entra qui paga a segons quins llocs i també qui treu una millor nota també en uns cursos on també suposo que tu imparteixes una mena de dogma clar, no? De què vols explicar. Sí, no, en aquest sentit sí que és elitista. El que també m'agradaria saber és si des de dins, clar, jo no tinc aquesta experiència perquè jo vaig fer grau superior. Sí que des de fora es veu... Ai, Toni, l'has convidat, que va fer grau superior. Has vist, tio? Està genial. I gairebé ni ho sembla. No, però, clar, des de fora sí que es veu això, com que és un món molt tancat en si mateix, que de vegades hi ha professors que es tanquen en les seves referències, en què la teoria són els seus llibres, i que després, doncs, és això, no? Entenc que és el que vosaltres comenteu.
com una mena de món en què són tot autorreferències? Sí, jo crec que és Jo més... faré la posició de defensor, vale? Per tant, tu fes clar. l'atacant, vale? Diem que el Toni està fent el doctorat i jo vaig optar per no fer un doctorat. Molt bé. Vale. Sí, jo... És una estafa piramidal, vale? Només començar. La ciència i universitat- l'acadèmia és una estafa piramidal. Bueno, la Sí, universitat sí, és una sí. estafa Sí, piramidal. en concret. També Vale. comença. Exacte, i ets a dir igualment que, tot i que en el batxillerat trobo que, o sigui, a part de per la pressió i tot, sí que aprens molt, tot i que no sigui significatiu, dius, ai, mira, doncs em sento capaç d'aprendre. La universitat està molt enfocada en la investigació i és com que no surt del burro, o sigui, bàsicament és per anar a l'acadèmia i dius, però si la ciència és moltes coses i sí que queda com relegada al paper de les persones que són capaces, no, ja diré, no, sí, d'entendre o d'entrar en aquest joc de l'acadèmia, jo què sé, de fórmules. O sigui, sí que es transmet molt aquesta idea de naturalesa de la ciència. O sigui, de fet, jo amb la ciència em vaig reconciliar quan vaig entrar al Cosmocaixa i la comences a divulgar, a explicar, a apropar, i llavors dius, sí, en veritat, reflexionar per què passa això, o les hipòtesis, no? Ja quan ets bebè, bueno, o quan un nen petit saps olor al seu mitjó que fa pudor i li passa un altre, ja està fent la seva hipòtesi de si realment és ell o és el mitjó. Això Fa sona pudor. a cosa que has fet tu, eh? No! És una nena diabòlica. I també amb el màster. De fet, La vaig fer tremenda tesi, educació. Hi ha bebès allà escrivint en plan amb un plastidècor la tesi d'això fa olor perquè A, I això Amb un plàstic. mitjó, B, caca meva. Pues, ja veus, ja tenia... No, però vull dir, trobo que sóc una persona curiosa i tot i així, o sigui, et crea com aquest rebuig de que és d'uns pocs que trien una manera de fer i quan tu dius, hi ha moltes vessants, no? Hi ha la comunicació i l'educació, a part que la gent que transmet la ciència a la universitat és de l'acadèmia, no són o sigui, no són professors, no, ja són gent de l'educació. Llavors, jo vaig desaprendre, així et diré, la carrera. Tu com vols defensar-ho, això? Va, Vale. Toni. Tu creus que Fem un... t'has com es diu? desaprès? Com es diu No, això a la no, PM? Round? Round two, ara, Els famosos... això era el cursos pressing, científics. APM. Toma, sí. pressing, ciència. Sí. Toni. Vale, jo crec que la universitat vale, té moltes falles, d'acord? I, evidentment, doncs, s'ha de pagar per entrar. Sí, tectòniques. I no crec que no compagina bé l'haver de treballar amb l'haver que és una cosa que primer no hauria de fer falta, no? Hauria d'haver un sistema que la gent pogués dedicar-s'hi, no? Però alhora també penso que realment és un dels ascensors socials que potser tenim, no? Com a societat. O sigui, Ascensor social? En quin sentit? en el sentit que a priori, no? A veure, evidentment no tothom pot entrar-hi, no? I evidentment és molt millorable, però que és una cosa que democratitza, no? L'accés a la coneixement, no? I, a veure... Sí que és veritat que és menys elitista que abans. Això sí que És menys elitista. O sigui, la universitat jo crec que sí. sent igualment l'estafa que és i sent tan elitista com és, per definició, està en el seu moment de major democratització i sí que és veritat que també amb l'era de l'internet, que és aquesta cosa nova que ha sorgit, no, joder, però que ara jo crec que estàs més a prop de coneixements que mai, que també és una cosa que també va en detriment, irònicament, de la universitat, perquè és això, perquè hi ha molts coneixements que no sé si vosaltres he tingut la sensació a algunes classes que ho veus en una classe i és com, hòstia, Sí, això sí, m'ho podria haver assabentat si m'hagués fotut a veure, Sí, a YouTube. no ho sé, Unicos. Amb un reel d'un minut. Sí, sí. El Sí. Quantum Fracture m'ho hauria explicat millor, no? O sigui, suposo que és això. O sigui, ara el camp de batalla de la comunicació i de la divulgació científica creieu que és això, que serien les noves maneres de comunicar com Reels, com TikTok, com aquests formats curts, no? Aquestes, les xarxes socials que ja són hegemòniques. Enfront a una classe perquè en aquest sentit a la tele també estem igual. Parlem d'això, però abans m'agradaria deixar ben clar, d'acord? Que, Perdó, va. sí, ara T'he t'agafo, fet spoiler. però està perfecte. Però... Però Tu treballes a la tele. la universitat, al final, hi ha una No cosa llegeixis l'escaleta. que és molt important, que és que tu li pots fer preguntes. Vale? La universitat també és un espai que a vegades no ho fes en si. Jo crec que idealment hauria de ser un espai, no? On les idees flueixin millor, no? On hi hagi un intercanvi de coneixement i que realment doncs, fossin obertes i jo què sé, doncs, tu pogués preguntar, doncs això potser no em sembla bé, doncs d'acord, explica'm per què no em sembla bé. És utòpic perquè, bueno... I, perquè depèn del profe que tinguis. Exacte, depèn molt del profe que tinguis, no? Però jo crec Sí, que... perquè la Ileana Blader no et deixa fer preguntes. Uau, has tirat noms directament. Mare Perfecte. meva. Toma, no escoltarà el podcast. Sí, bueno, jo a vegades la veig als passadissos. Bueno, Bueno, un saludo. sigui com sigui. Vale? Jo crec que la universitat és no d'anar en detriment, i no tothom ha d'anar a la universitat si no vol, la FP està molt bé, però crec que és important que una institució que al final parla del coneixement, no? I que realment vol que la societat tingui coneixement i estigui formada i sàpiga de com funciona el món, doncs, ostres, crec que és una cosa molt bonica i crec que és una cosa que hauríem de tenir ben cuidada i ben treballada, no? I... La pregunta és Potser. aquesta, fins a quin punt està vetllant aquests No, és centres per seguir fomentant el coneixement i per Sí, no, seguir... i després tenen el Banco Santander com a patrocinador. Sí, divulgar-los, sí, i clar, i després fins a quin punt al final hi ha moltes que són això, són sí. entitats privades. Sí, potser no és la i universitat negocis. com a tal, com a espai, sinó com està
no? Vull dir, abans la universitat, no era tan cara, i després, doncs, qui té la potestat d'estar en una universitat com transmetent aquest coneixement, no? Com Sí. Sí, no. Però sí que és veritat que és l'únic lloc on es pot formar realment el planter científic i després tingui les eines per agafar i per... científic Però o, ets a dir o que filosòfic. jo ho he après tot el treballant, eh? Sí, no. Bueno, evidentment. clar, També si ho aprofites, perquè tu aquí, el de 10 hores estudiar cada dia, això no ho he vist mai, Amb mi, Hosti, no, clar. Bueno. És tremendo. a Toni, sí. Bueno, jo crec que està bé que hi hagi un lloc així i però bueno, és igual. No O sigui que no vols, Perquè si no no, vols no anar en podria contra de les queixar-nos. universitats. O sigui, la nostra lluita ara mateix no va en contra de tancar les universitats. No, però fixeu-vos que al final estem parlant molt, que sembla que hi ha aquesta visió, no?, de, ostres, realment és elitista, ara mateix com funciona, no? Llavors, parlarem una mica de com podem buscar-hi solucions. Però abans d'això, m'agradaria agafar el que ha dit el Marc i parlar una mica, doncs, de noves... Què està passant, Noves no? maneres, nous formats. Sembla que els nous formats, no?, estan agafant, no?, TikTok i companyia, estan agafant una mica les ares de la transmissió de coneixement i a vegades no ho fan millor, a vegades ho fan pitjor. Clar, perquè fins quin punt... Sí, jo trobo que és una manera molt atractiva. Ara, Marc, tu em dius què penses, però fins quin punt no ens estan sobreestimulant tant que ja no tenim la capacitat de la baixa estimulació, de reflexionar, de calmar, saps? Ja no aguantem una classe... Sí, jo no aguanto ja la feina treballant sense mirar el mòbil. Sí, perquè això és un problema bastant més gros que la comunitat científica no Sí. podria Vinga. solucionar Sí. perquè... Resol. Vinga, va, Resol. vale. Li diem a l'elit científica que prohibeixi TikTok. No? Bueno, com bueno, has clar, dit és que tu. també... és una arma de doble fil, perquè, clar, o sigui, també estàs jugant... Perdó, m'he És perdut que el hem fet, xiste. hem dit als Estats Units, els dos. Xispes. Sí, és que no estàs a l'Inner Joke. Com es diu estic seguint Inner la línia. La Digues, recta, digues, perdó. digues, Em passa digues. molt, em despisto i... Digues. Tu parla, Entra, tira per la recta. Ai, m'hauria que anava a dir. No, això, que TikTok, que jugues amb una arma de doble fil perquè tu jugues amb el mateix camp que tu dibuixes la teva idea i tal, i que pot ser d'una manera més atractiva i de manera més clara i concisa pot arribar a més gent, de la mateixa manera que jo que sé, quan la meva estimada Marta Cócer m'explicava el PowerPoint on deia que mirés el dossier amb una explicació amb fotocòpies cutres, no m'empanava de res, però després quan veia un què com, amb un exemple pràctic i una cosa visual ben explicada, potser se'n quedava millor a la retina. Però, clar, a TikTok pots explicar millor un concepte científic que pot ser més entenedor per la gent, però alhora també hi ha el risc de que no s'expliquen amb el mateix rigor, i alhora també hi ha la gent que directament no té cap mena de rigor, que són les que normalment tenen, també tenen major, accés. Exacte. la major atenció, i després tens coses com que durant la pandèmia es va viralitzar que la penya aparentment es podia enganxar forquilles a la pell, i de sobte Ja, sortia aguanta. el Pau aquell dient Pedro Sánchez, me has convertido en un hombre imán, hijo de puta. Saps? No recordava aquesta. Sí, però que això bona. són meravelles de la vida que de vegades et trobes. No, clar, és molt fort. Vull dir, jo crec que és un altaveu tant per la gent Vale. com que té algú... Llavors, pregunta meva és, Personal. per què és una pregunta que evidentment és molt d'això, Sí. no? Però per què a vegades la societat confia més en aquestes persones, no?, que no vas potser en la institució... Jo més que... Però què vols dir? En les que diuen coses Sí, amb rigor o les que diuen Les coses... que no ho diuen amb rigor, les que enganxen això. Per la percepció aquesta, no?, d'elitisme, potser. Exacte, no? Jo justament volia anar una mica aquí, no? Tu clar, creus, això? Podria ser, o sigui, podria Jo ser... crec que dona de què parlar, saps? També, o sigui, també és veritat que a vegades les solucions senzilles o problemes complexes jo crec que sempre funcionen millor que la solució real, a vegades. Però crec que té un bon punt aquí al Marc de dir, ostres, si realment tenim aquesta sensació, no?, de que veiem la ciència, l'acadèmia com una cosa elitista, clar, ens costa empatitzar-hi, no? Ens costa creure'ns-hi, no? I en canvi arriba un tio que dius, hòstia, aquest podria ser jo, que m'ho explica i ho entenc i empatitzo, llavors me'l crec més, no? I a més té molt sentit, lo de les forquilles. Sí. Clar, no? I ho Sí. veus i és com, hòstia, això està passant. Hi ha un vídeo, és real. Jo m'he sentit hi ha una temptada. prova. Sí. Si no hi ha no hi ha nota de la comunitat, això ha de ser real per collons. Clar. No, però sí, jo crec que també passa perquè també hi ha un canvi de percepció que s'ha accentuat en els últims anys, que ja era una miqueta clar, jo crec que des del segle XXI, potser, que la gent no confia tant en les marques i en les institucions i confia més en les persones i en que li pugui explicar a algú, una persona, algú que senti proper, algú que ens hi parli de tu a tu, que no un assaig o una cosa acadèmica o una cosa totalment científica per se, saps què vull dir? Això també, jo crec que passa en termes de màrqueting, passa en termes de comunicació, com ens passa a l'APM, que la gent va a la matèria prima i va als streamers i als influencers i les personalitats abans que a una marca, i passa jo crec també en el món de la ciència que tu pots divulgar alguna cosa sent tal
diguem-ne, no sé, ara no em ve una associació de ciència, joder. L'EMET. Neurones L'EMET. Bueno, clar, sí, joder, tens l'exemple de l'EMET. Clar, et diu alguna l'EMET i, l'EMET ens està mentint, ja surt el conspiranoic de torn dient és que ens esteu enganyant amb dates, és que no sé què, és que no estan les dades del pluviòmetre aquest de no sé quin puesto del barranc, i ells et diuen, no, et donen una explicació lògica tranquil·la ells, és perquè l'aigua literalment va arrencar el pluviòmetre de la potència que portava. I Això no ens pot esteu ser. amagant coses perquè les dates eren errònies, no sé què. Clar, i després ve algú amb un format senzill, amb un mòbil, que se sent més proper perquè es comunica, com ara es comunica tothom, que pot gravar-se tothom amb un puto mòbil, i et dona una explicació treta de la punta de la Cigala, de la UPC, la Universitat de la Punta de la Cigala, i ja està, i la gent ho dona com... Sí, és com que per vàlids. és que ni tan sols fan fact-checking. Això li passa a la meva mare, tio, quan... sé que no és un exemple gaire científic, però el Vito Quiles. El vídeo que va fer el vídeo aquell a l'abocador que estaven llançant roba que havien donat i la roba l'estan llançant perquè es veu que s'havia infectat amb el fang i tenia com bactèries que eren perilloses que la gent no es podia posar allò. Vale. I ho van llançar a l'abocador i ma mare em diu, mira, per això no has de donar res a València. I jo li dic, contrasta la informació perquè no saps què ha passat amb aquesta roba, si era dels afectats o què. I el meu pare em diu, però si hi ha un vídeo, ja està. Quina prova més vols? Hi ha un vídeo, ja està, és A més, real. total, la IA no fa vídeos. No cal contestar la informació. Home, I- Potser passa això amb la ciència, també. Sí, no, jo crec que estic molt d'acord. I de fet, m'agrada molt que hagis fet una mica aquest tema més polític, perquè també hi ha una cosa que, una mena de paral·lelisme amb el que va passar amb l'Òscar Puente durant la gestió de la Dana, no? Que no sé si vas fixar que a Twitter, per exemple, l'Òscar Puente estava com super tecnòcrata informant de tot el que s'anava fent a DIF, no? Arreglant les vies, arreglant les carreteres, etc. I que, tot i ser, evidentment, cap d'una institució, no? El Ministeri de Foment, la gent, no? Se'l va creure, no? I com aquesta campanya, no sé molt bé què feia, però només anava informant del que feia, sí que va aconseguir generar la confiança, no? Creieu que això és una cosa a la qual hauríem d'aprendre? O creieu que és perillós? Perquè també té el doble fil, eh? En quin sentit? Sí, jo anava a fer la mateixa pregunta. He de dir que a mi Sí, que ho no han és per ser explicat. PSOEista, però vull dir, bueno, Òscar Fuente va fer el que havia de fer, que crec que haurien de fer tots els càrrecs en aquest perfil, que és ser polítics i comunicar-se una mica... Potser és una mica massa vasta, però per mi haurien de ser una miqueta més tecnòcrates. En aquest sentit, també jo crec que també s'hauria de ser, no? Així amb la, no sé, l'EMET també va fer aquest paper molt bé. Clar, exacte. Va rebatre tot amb dades i sense sensacionalismes algun, com és habitual en la comunitat És que científica. potser hi hauria... O sigui, no, si ets una institució, evidentment has de ser formal i has de ser lògic i has de... Sí, o sigui, no sí. pots dir res que no estigui contrastat, que no tingui rigor. Però després també hi ha, pel mig, com arriba aquesta informació. O sigui, perquè ells poden tenir els seus canals, però després hi ha totes les xarxes socials, tota la gent que Clar. agafa aquesta informació i la transmet com vol. Llavors jo crec que també aquí, jo què sé, vull dir que hi ha altres factors a part d'aquestes institucions. Perquè poden fer bé. influencers de divulgació científica no en teniu, no? O què? El Toni, no, Bueno. no... Bueno, en plan, bueno, clar, a part, òbviament, del 8 del tot. Sí, jo tampoc ho soc molt, però sí. Bueno, jo què sé, joder, que et donin pasta, joder. Que et diguin en plan, mira, joder, Home, això és possible. ja que no et surt ja no arribes a final de mes per investigant coses, pues agafa i que et tu un tint de diners i que et diguin explica a la gent davant d'aquest mirall per influencers, agafa i explica'ls a la gent, mira, això passa per X, Y, Z i per això aquesta gent que t'està explicant aquestes troles són idiotes. Bueno, A mi però sí que molaria hi això. vull dir, no sé, sí que hi ha canals, no? Per exemple, hi ha Verificat, passa que Sí, no sí, tenen... sí, clar, sí, Verificat sí que hi ha també. coses, però jo crec que... És que el bulo es transmet molt més ràpid i és molt més sucós que la veritat, perquè dius, ai, la veritat és com Sí. més... Sí, has d'anar sempre remuntant bulos. Sí, Sí. Això és un problema... És de un nou, problema molt més d'ésser gran humà, que la potser, sí, diria. no sé si és Això és social. la ens agrada el marro. Sí, potser Sí. és Sí, això. clar. No tenim remei. És el que em Ens referia abans. extingirem i serà com... És que però... estem a destinats a veure qui es mor abans, extingir-nos. no? Si ho vam parlar, això, mira, escolta't el primer capítol, perdó, t'he tocat Sí, molt. no, tranqui. No, estava com alerta perquè dic en plan, a veure què he d'escoltar. No, el primer capítol. He escoltat. El primer capítol, què passa? Que No vam parlar recordo. de la possibilitat d'extingir-nos Ah, sí, nosaltres és com a veritat. societat. La santesa. No. És veritat. Bueno, avancem una mica, si voleu, d'acord? O no, retrocedim, Vale, intentem acabar una mica això cap amunt, d'acord? Intentem veure què podem fer per, trencar aquesta idea elitista, no? Que ara sembla que els maçons ens estan imposant, no? Però creiem potser en una ciència... Carlos que no sé- Masson. És que jo he pensat el mateix. Ah, No ho he dit perquè t'he deixat dir a tu la broma. Coincidència? Casualitat? No ho crec. No, això és de la PM. Eh? Ciència? Parlant de la PM, anem a fer una referència per fer una mica de detall. Hola, bones, estem en directe. Digue'm la solució. Quina és la base nitrogenada de l'ADN que estem buscant?
Comercindo. Difícil, amiga? No. Si algú ha de marcar el telèfon per dir-me Gumersindo, de veritat, Aquest nom és complicadíssim. Tu creus que a la ciència posem les coses difícils? A veure, per què posem la T? Doncs perquè diguis que comença per T. Només hi ha 4 lletres possibles i totes les bases acaben en ina. Ara truques i dius purpurina. Sí, digui, quina base nitrogenada estem buscant? Comercindo. Bueno, doncs tenim aquí un show. Hem conclòs una mica que tenim la ciència una miqueta elititzada, no? I que ens sentim una mica poc pròpia. Sí, I llavors, perquè la gent està molt informada, com acabem de veure. Llavors, pregunta, què fem per solucionar això? Bueno, Marc, Lesan, aquí et confessem que t'hem portat perquè solucionis perquè el marrón del maçon. Tu ets comunicador, al final, no? Vull dir, ets una persona que s'encarrega a priori, no?, de parlar amb la gent, no? Doncs com podem, des de la ciència, parlar amb la gent i dir-los... Perquè tinc entès que tots els científics no sabeu com parlar amb la gent. Sí. Literal. Els científics esteu allà, Però parla amb el Toni, sortiu parla amb el de la... que us posen el ribete, us donen el títol i esteu allà en plan de no sé com comunicar idees. No, poca broma, que el primer cop que vaig fer una xerrada jo a la meva carrera va ser al TFG, o sigui que... Toni. No xerrem gaire. Després farem una classe Vinga. de xerrar. Realment sí que ets el Sheldon, una miqueta. Sí. És que és la conclusió que arribarem avui. Solucions no, Va. Però que Toni Això i que Jesús era comunista. Sí, jo crec que no, que... Si tothom és rebel, ningú... No cabem tots a la presó. Morgan Freeman. Molt bé, sisplau, segueix, Toni. Segueix. Vale, llavors, com podem, per exemple, comunicar millor la ciència, no? O sigui, sembla que la ciència no està descoblada del món. Com podem fer que aquest pont funcioni millor? Vale? Tenim la feina de la divulgació científica, no? Sí, jo crec que cal contextualitzar, professionalitzar la divulgació científica, que formi part de la ciència, la comunicació científica, i apropar-la. O sigui, tu l'has de poder divulgar en molts formats i adaptar-te a cada públic. Amb això estàvem fent... O sigui, eines així han de venir, suposo, necessàriament de l'ens públic, no? També. O sigui, entenc que s'està destinant... No sé si considereu vosaltres que molts diners... He vist el pressupost que hi havia per, diguem-ne, I+D o aquestes coses. Has de dir per la hipòtesi absurda. Estava buscant aquí, venint en el metro, i vull dir, és un pressupost prou bo, perquè entenc que sempre demaneu que podria ser millor i que també les feines dels científics a laboratoris, sobretot privats i tal, deuen ser molt precàries per fer... Bueno, privats potser és millor que públic, no? No, les públiques on es paga pitjor. Sí, es paga pitjor. O sigui, una cosa que passa al final és que la comunicació científica és una cosa que no es recompensa. O sigui, els científics no estan, a priori, almenys fins ara, no estan obligats a explicar la seva ciència. O sigui, ningú et valorarà el fet de que tu facis divulgació. Però tu creus que fins ara hi havia un camp comú, o hi havia una veritat comuna on tothom... Hi havia com una mena de com acord a la societat on tothom deia vale, vam venir del mico i vivim a un planeta que és esfèric i plou perquè s'evapora l'aigua. A veure, jo crec que... Sí, jo crec que aquest acord existeix i ha existit. Senzillament ara doncs, els locos tenen un altaveu més gran, que són les xarxes socials, on poden dir-ho i ja està. Però jo crec que aquest acord existeix. Trontolla una mica, potser. Bueno, o sigui, jo crec que estem davant de reptes, no? Com a societat ara mateix, sobretot el canvi climàtic, potser, no? Però bueno, al final molts reptes socials també s'investiguen com a ciència, no? I al final la ciència ens dona una certa eines, no?, per atacar millor i per entendre millor i per poder solucionar aquests problemes i aquests reptes millor, no? I si sentim doncs, la ciència tan allunyada, no? Doncs jo què sé, ens diuen que el món s'escalfarà, no? Però el rotllo, hi haurà una glaciació, i això per què és? O sigui, m'esteu enganyant o què està passant aquí? Clar, perquè no és una cosa que es vegi. O a vegades aquest missatge catastrofista, no? De, hòstia, prosperarà el corrent o no esperarà? I a vegades no passa. Sí. I també a vegades per dinàmiques que gairebé s'explicarien només per coses psicològiques, que és dir, del rotllo... només perquè m'ho heu repetit tant i sou gairebé tan pessimistes tota l'estona, ja passen de vosaltres. Exacte, això és com el conte aquest del... Però també les coses que has dit són coses que ens passen cada dia, no? Que nosaltres necessitem buscar explicació. Vull dir, perquè el canvi climàtic diu si s'està pujant, s'estan morint ecosistemes, però hi ha gent que sí que ho està vivint, refugiats climàtics, però hi ha altra gent que no. Llavors... Total, que hem d'untar diners públics al Toni Bertolez perquè expliqui del 8 al tot a gent, repeteixo, que si hem de fer-lo, bàsicament, més estrella que la Joana Canet. Aquesta és una de les solucions que planteja. Crec que jo no vull ser-ho, però... Que posin al matí a Catalunya Ràdio després de l'Ostrell i que et doni pas i que tu diguis, mira, llavors et dedicaràs els conspiranoics sou gilipolles per aquestes raons. Això d'aquí no és un chemtrail,
Vale? Això és... un núvol de condensació. un núvol de l'avió. condensació que es forma a l'aigua i que tu ho explicaràs millor, segur. Sí. Perquè no ens estan fumigant amb autisme, bàsicament. Però has d'explicar Marujeo, també, Marujeo científic. Sí, no, Vas a jo- Juliana jo- Canet, el que no ha sortit d'aquí. Oh. Com seria un Marujeo científic. Sí, una miqueta de safareig científic, que seria Safareig, jo crec que això de que es van robant els Nobels entre Sí, ells. els premis Nobel, per exemple, no? Sí. Que molts cops hi ha gent que se'l mereix i no se'l Li va mereix. robar la Com... fotografia. això. Ojo. La foto? Quina foto? I que saps? En el llit es passen les teories. Ortega i Gasset se separen, també. Sí. Estaven, El to... estaven junts i fins ara i al final han dit que... Sí, han dit no, això ha estat un punt de desunió de ciència. Toni, no estàs ficat, o sigui, si has de fer safareig has de començar a aprendre. Sí, Vale, no sí. passa res, va, avui m'estic passant. No, És endavant. perquè així sembla que tingui alguna cosa a dir. No, sí que tens moltes coses a dir, Irene. Vale, va, última pregunta que us tiro, vale, avui. No li has dit al Marc. Ah, sí, digues. Què? Vale, Quina és l'última estem dient, d'acord, més comunicació. I creieu que tenim alguna manera també de fer de com podríem fer-ho perquè la societat volgués implicar-se més en la ciència? O sigui, a part d'entendre-la, implicar-se. Implicar-se en quin sentit? És a dir, ara mateix la ciència va una mica pel seu rotllo, va estar una mica elititzada, no? Potser, doncs, que la societat s'impliqués en què ja no estigués tan elititzada, no? O sigui, que tingués l'interès... que formés part de jo què sé, doncs, procés. Però Sí. o sigui, també és veritat, però amb qui ho fas això? Com amb gimcanes, amb activitats? No ho El sé. camí amic O sigui, per exemple, de no? la ciència. Sí, una mica, no? Al Què final és el camí amic de la ciència? Ah, és que no vau fer el camí amic. Era horrible, amb els No sé col·les què és. ens trobàvem tots junts i fèiem com jocs com el típic de sacs, aquest que et posa el pal al cap i dones 10 voltes i tothom cau del mareig. Hòstia, bueno, vale, sí. Horrible. Al final, Un camí amic. potser la manera més útil, no?, de conscienciar a la gent de la ciència és des de ben petita a l'escola, perquè clar, sí que és Sí. veritat que fas moltes d'aquestes coses. Sí, de fet. Tothom ha anat al Cosmo Caixa, Sí, òbviament. Tothom... bueno, i nosaltres també hem anat cada als dia, Cants cada dia. No, però és veritat que tu veus com a partir de l'edat és com que es va perdent aquest interès. Llavors, realment sí que trobo que com a humans tenim aquesta curiositat, però és la Sí. manera de Passa que no és transmetre, útil quan el ensenyar-la. que fas és anar al teu curro 8 hores al dia i vas a treure quartos i al final... Clar, la cosa és aquesta, no és útil. No ho trobes útil, No, fins que literal. després, jo què sé, te n'adones... Bueno, te n'adones que òbviament, ets conscient de que tot el món, el teu entorn funciona a través també Sí, sí, sí. de la ciència, de noves tecnologia. tecnologies, Sí. de reaccions químiques, O- perquè si no agafaries l'escúter per anar a la feina, me'n invento, o el cotxe. o, per exemple, tal. no sé, quan et trobes amb una tempesta i hi ha llamps i no saps què fer I t'han fotut. I I no sé- ningú i- t'ha avisat i- i han desconfiat dels tants científics. i dius, cops no em ficaré el m'ha cotxe, passat no em ficaré el cotxe perquè és de matar i llavors m'ha treure el raig, quan justament el cotxe és el més segur que hi ha. A mi sí Perquè que és m'ho una van dir això gàbia que... de Faraday. Ah, això. gàbia T'han de Faraday. ficar, veus? Jo proposo ficar la gent en una gàbia de Faraday perquè Jo proposo matar la gent amb llamps. m'agrada més la teva solució. Toni, Bueno. t'ha quedat clar? No gaire, però són coses que tampoc no crec que podem solucionar. Bueno, fer més proper. Si més la proper. ciència està una mica elititzada, doncs bueno. Vale. No hi podem fer gaire Doncs cosa. ja està. Doncs anem a l'última secció, la nostra secció de cada capítol. Això és el que deia, que no li havies dit. Això no ajuda. No Tu ajuda. saps l'última secció? No. Entrem a l'última secció. El culturista. Ens posem fucking forts del cervell. He tallat. Has de dir cultura. És que m'he despistat. Vale, Molts estímuls. És Molts estímuls. vale, Molts és una estímuls. secció on fem recomanacions de llibres, pel·lícules, sèries, obres de teatre, música, qualsevol cosa que estigui relacionada amb una mica el tema del que hem parlat. Endevina, el Toni només diu llibres. I jo Vale. només dic Una pel·lis. cosa. Podem A la repetir. PM, la televisió és cultura, el, Clar, el culturisme és cultura. culturisme és cultura, o També, clar, també. clar. El culturisme és televisió. Ai, sí, el sí. culturista és cultura... Bueno, És que no, he tingut molts estímuls i m'he oblidat del que anava a dir, a més de, al final. Perdoneu, he fet Bueno, un pots com, aprofitar no per sé. dir-ho, però llavors has de pensar ara mateix, en segons. No, això, o sigui que no ajuda a l'estereotip, de que els, diguem-ne, els científics sou pessimistes, que volem desmentir-ho, no ajuda que tu diguis no tenim solucions. No podem fer-ho més divulgatiu, no podem fer entenedor, no podem fer cap vídeos raó, pel té- TikTok. té És raó. Jo crec que el també Toni una mica va de bé. creativitat, jo què sé. Té raó. Fem una gincana, jo què sé, muntem més Veus? parcs El camí d'aquests amic. Més en plan, cosmocaixes, eh? no, parcs d'aquests que juguin els nens que siguin com una mena com de principis, no?
científics, no? La merda aquella que gira i que aleshores prens consciència de la Però a inèrcia, mi no ho sé. la merda que gira és horrible, també. Vale, sí, jo no em feu entrar en una Vale. opinió sobre la Cosmocaixa, vale? No, sobre la Cosmocaixa, bueno, no sé, no em feu entrar sobre l'opinió sobre la caixa, però... Sí. Però, bueno, jo què sé. Però què va apropar a molts nens a conceptes ciència. científics? Sí. Isidre Fainé tenia raó. I els vam aguantar nosaltres. Marc Lesan i Isidre Fainé tenia raó. Sí. Bueno, va. Anem a lluitar contra aquesta dictadura científica una mica. Has de lluitar contra els estereotips que vas mostrar. Vale? I què millor per lluitar contra els poders que la cultura? Llavors, jo avui el llibre que us porto, com sempre porto un llibre, Veus? T'ho he dit? és per reconciliar-nos en les matemàtiques, que és el llibre El infinito placer de les matemàtiques, d'Alessandro Macarrón. Molt bé. Molt bon Veus que llibre. aquí on posa el meu nom no hi ha res? Pues sí, Perquè molt jo bé. això ho he pensat, eh? Vinga, doncs digues, què recomanes jo tu? què porto? No porto una pel·li, porto un compte de Twitter. És que això no sé si ho coneixeu. Marc Lesan, @marclesan. Sí. Perfecte. Sí. Si vols em pots recomanar a mi. Molt bé. Ja el teu arroba de Twitter. Hi havia un compte de Twitter que es deia Científico o algo així. científico. Sí, pues jo us recomano. És que és molt divertit, perquè jo crec que és una manera d'apropar la ciència molt divertida. La ciència no hay que hacerla, També dic que no hi havia... sola, hay que hacerla. No hi havia gaire matèria científica apropant. No, però ell retuitejava coses de ciència, no? Vale. Si ho he estat mirant, però ja no funciona, aquest senyor. Està mort. Es que ¿Está mort? La ciencia había que hacerla y ya no la hizo. Ja no la hizo. I entonces jo vull enviar un homenatge, una crida a que aquest senyor revisqui i continuï fent ciència. Que algú faci científic. Sí. Sí. En català, tio. Va, Marc Algo Lesan, trencat. estàs entre les a coses... A nivell científic, hi ha una pel·lícula molt outsider a Netflix que es diu No mires arriba. Molt bé. No sé, Sí, sí, anava a dir-ho com de dale, conya. dale. A veure, és que ho estàvem parlant avui al curro, és que està bé, vull dir... Tens curro? Vale que perdó. bueno, sí, a l'APM està allà, que parlem, aquesta xerrada típica que tens mentre escalfes el tàper, innocua i tal, estàvem dient, vull dir, és una pel·li molt bona, o sigui, en plan, el sentit que, vull dir, és veritat que la metàfora és superclara i evident i, òbviament, és evident al minut 1, però vull dir, també dona una metàfora molt guapa, no?, de l'escalfament global i d'allò que no volem evitar veure i que les grans elits intenten amagar, també. Les elits polítiques, no les científiques, que allà no m'hi ficaré. En termes de, no sé, de comptes o de creadors o alguna cosa així, és que, No, clar... està bé. És això, que segueixo gent molt americana, tio. Pues ja està bé. Molt bé. El Vsauce, el Nile Red, que t'havia comentat, Perfecte. un pavo que parla de coses hidràuliques, no sé. Vale, doncs M'he passat, no? t'ho agafem. Perfecte, Sí. està genial. Vale, doncs, Marc, gràcies per venir. A vosaltres. Ajudar-nos a entendre una mica millor I recordeu que la culturització és cultura. Això. el culturisme. És El cultura. culturisme és cultura, ja ho he dit malament. Me Doncs- cago en Déu! Gràcies per ajudar-nos a lluitar contra aquesta elit científica que, recordem, la divulgació científica està prohibida ara mateix, o sigui que potser la liem. Però bueno, gràcies per ser-hi. Moltes gràcies per haver vingut, ha estat un plaer. Merci a vosaltres per Sí. convidar-me. Espero que no... Espero que no t'hagin seguit. Espero que no... La policia... Què és això? Ui, la policia. Quedeu tots detinguts per divulgació no permesa. La hipòtesi absurda queda terminantment prohibida. Estic una mica cagat! La hipòtesi absurda és un podcast que és possible gràcies al suport de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, Ajut Joan Oró 2024, i possible gràcies a la màgica edició de Joan Misses i a la locució divertidíssima de la Maria Florença. I si el nostre disseny és xulíssim, és gràcies a la Gemma Rozas. I moltes gràcies també a l'associació Boca Ràdio que ens ha cedit l'espai a l'Espai Jove Boca Nord.